Abans de passar a les entrevistes en els actors d'aquest teatre, anem a dir un poc els crèdits per a saber qui és cada un. En personatges tenim Alicia, que ho fa Alejandra Bueno Amengual, Lucía, que fa de germana d'Alicia, que és Sara Llorens Cuenca, Lola, que és la mare d'Alicia, Nidia Bernabeu Ruiz, Ramon, que és el pare d'Alicia, Adrián García Ortiz, Borja, que és l'amic de Lucía, Sergio Baus Fernández de Sevilla, David, que és company de l'institut de Lucía, fa David González Argueta, que és tècnic de Vesprada UNESCO, Kevin, xicot de Lucía, que és Moisés Pulido Ripoll, Laura, que fa d'amiga d'Alicia i d'enfermera, és Andrea Pons Llorca, Esther, que és l'amiga d'Alicia, Jenny Olfina Rico, que és locutora del programa JN, amb la participació també de primer d'Administració Sociocultural i primer i segon d'Educació Infantil. En la part tècnica, l'equip tècnic, disseny de l'escenografia és una creació col·lectiva per quart d'ESO de P. Els músics són Maura Alós, Víctor Bononat, Jordi Escoda i Víctor Sánchez, el tècnic de so soc jo, Jordi Pasqual, locutor de Vesprada UNESCO, i Vicent Naig. Maquillatge, Alma López, tècnic d'il·luminació Teatres Salesians, el cartell està fet per Mari Carmen Calabuig i Estera Urbanska i el programa demà per Pepa Pino. Direcció és Maria Teresa Seyes Miró i Jesús Martínez Parras. Estem a el Teatre de Salesians per fer-li una entrevista als músics. Un d'ells és Maure. Que estàs molt nerviós? Buf, uns nervis, però impressionants, I a Jordi? Sí, bueno, molt nerviós. No puc parlar. Bueno, estic parlant, però no sé com. I a Víctor està molt nerviós? Moltíssim. Jo, la primera vegada que toque tant en públic. Ara anem a una entrevista en un espectador. Hola, molt bé. Com t'ha paregut l'obra? Pues molt xula. Sí. El jurat ha sigut un poc patifuso perquè només ha tret més que ceros. Ah, que sí? Sí, però molt bé. Ho han fet bé, els actors? Sí, m'ha paregut molt xulo i... Sí. I espero que facin més teatres. Estem en Moisés, que l'altre dia no va poder vindre a la ràdio per el teatre, però és un dels actors. Quin paper feies? El novio de Lucía, que me llamo Kevin, en plan chulo ahí. I ¿estabas nerviosa antes de la obra? Un montón, me he mareado, estaba, madre mía, y se me han dormido las manos. Però ara t'has llevat un pes de damunt. Ahora ya, y mañana también, ya todo... ¿Para tú quién será más complicada, la de demà davant dels alumnes o esta? Yo creo que mañana, porque con todos ahí, todos los amigos y todos ahí que luego te van a criticar, pues yo creo que mañana va a ser peor. Pues sort per a demà. Gracias. Estamos con Alejandra, que hace el papel de Alicia. ¿Cómo te ha ido en la obra? Bien, muy bien, muy bien. ¿Estabas nerviosa antes de salir? Más antes de salir que cuando he salido. Sí. Y ahora tenemos a Lucía, que es Sara. ¿Qué tal te ha ido con la obra? Hombre, muy bien. ¿También estabas nerviosa? Sí, al principio cuando estábamos ahí antes de salir sí que estábamos nerviosos ahí todos, pero después ya hemos salido y ya no. ¿Y habéis tenido ataques de risa espontáneos en plan de estamos discutiendo y...? Hombre, alguno ha habido, pero hay que disimular. Yo no, porque si me río, vamos, el personaje se va a tomar por... Yo me ponía la revista en la cara para que no se me viera. Aquí la mano. O la servilleta, y casi me caigo de la mesa. Y yo, madre mía, qué... Pues ya está, muchas gracias.